Ha sigut una final molt dura, amb una rival a la que conec molt bé, la Montse Fajardo, perquè portem jugant des que som superpetites, juntes, i jo diria que és amb la persona que més he jugat a la meva vida, però m'ha posat molts de problemes i m'ha costat molt guanyar-la, però tinc molt bones sensacions perquè he aconseguit emportar-me el títol. Concentració i tranquil·litat, diria, si ho hagués de dir en dues paraules. És molt important estar sempre enfocada en el que estàs fent i és molt fàcil distreure's, i tranquil·litat perquè com t'acceleris gaire comencen a sortir les coses molt malament. Increïbles, la veritat que no pensava que el guanyaria tan aviat, pensava que hauria d'esperar-me més, però bé, aquest any ho he lluitat molt, he estat entrenant molt dur i ha caigut del cel. Segona vegada. Vaig guanyar el 2017. El nivell és més alt. Tots els que jugàvem en aquella època hem crescut tots i per tant tots som més bons. Llavors crec que l'exigència en general és més alta cada vegada i el nivell català a dins d'Espanya i Europa i Mundial crec que cada vegada és més merescut de tenir un respecte. I què ha canviat? Al final som els mateixos de sempre. Però el que et diria que és que el nivell està més alt que l'altra vegada. El Nilo és la primera final d'un campionat de Catalunya que jugava i crec que tinc un pèl més d'experiència competint internacionalment, soc un pèl més gran, mai m'ha guanyat. Per tant, crec que mentalment, si hi havia algun moment en què ell podia ficar-se una mica al partit, però podia creure, igual la balança estava més al meu favor. I també t'haig de dir que m'ha sorprès bastant perquè, tot i el Nilo ser un jugador físic, crec que avui mentalment he aguantat molt bé, he corregut molt, jo he jugat bastant bé i l'he pogut moure bastant i m'ha sorprès bastant amb la manera que ha sabut mantenir-se dins del partit.